Doncs sí, com per exemple que l'entrada costarà a partir de 5 euros a tots els turistes, per tant tots els visitants que siguin de fora de Barcelona, i hi haurà diferents modalitats doncs, en funció de l'edat de la persona que vulgui accedir al parc, de si van en grup, si van en família. Ara de moment s'està estudiant quina acreditació s'entregarà als barcelonins, doncs, per, tot i que han de passar per taquilla doncs, que tinguin una entrada gratuïta. I una altra cosa diferent són els veïns, que en aquest cas no hauran de passar per taquilles, perquè penseu que en molts casos doncs, han de passar per aquí per anar a casa seva, o hi ha fins i tot una escola pública, i per tant només amb una acreditació seria suficient doncs, que passessin pel parc. Quines hores serà de pagament? Doncs l'àrea la que correspon a l'àrea monumental, i per tant les que anirà amb el drac, que és on, on és el que hem ensenyat abans, la zona, la sala hipòstila, que és on som nosaltres, aquesta sala de les columnes, la plaça de la natura, que és l'extensió que hi ha més gran al pis de dalt, o la casa de la bogada. Per què es fa aquesta mesura? Doncs perquè es tracta de la part més delicada del parc, que amb l'allau de turistes anuals s'acaba malmetent. Penseu que a l'any visiten el parc 8 milions de visitants i es vol contribuir doncs, al seu manteniment. A més, la zona ha estat declarat Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO i és un reconeixement que en qualsevol moment es podria retirar i l'Ajuntament vol evitar-ho. També es vol garantir una visita de qualitat al parc. Ara, en aquests moments que estem aquí fent la connexió en directe, veiem que hi ha una quantitat immensa de turistes i el que es vol garantir és doncs, que aquests turistes puguin visitar el parc amb qualitat. Això faria que s'estigui estudiant el número de persones que poden entrar per hora, per tant, podrien entrar un número limitat de persones, s'establirien unes franges horàries de 2 a 3 hores i, per tant, doncs, aquests turistes entrarien en un grup i podrien visitar amb condicions el parc. Com es farà? Doncs hi haurà dos accessos al parc en aquesta zona monumental, una pel carrer Olot i l'altra per la carretera del Carmel, que és per on accedeixen els autobusos, i una vegada a centre doncs, hi haurien unes cintes com les que podem trobar als museus o als cinemes i hi haurien allà les taquilles, per tant no es tracta de cap barrera física, no s'hauria de fer cap obra. I també dir-vos doncs, que aquesta entrada per on entren els autobusos s'establiria una mica la mateixa normativa que en el cas de la Sagrada Família i per tant podrien pujar tots els turistes que ja tinguessin l'entrada al Parc Güell comprada. Es podran comprar les taquilles físiques, també es vol portar un portal d'internet on comprar les entrades i els turoperadors doncs, també podrien facilitar aquestes entrades. Quan es farà? Durant la tardor, encara no se sap encara si serà el mes de setembre, octubre, novembre, això és un extrem que encara s'està estudiant, i pel que fa als turistes, nosaltres hem anat preguntant als visitants que hem trobat per aquí i ens comentaven doncs, que 5 euros no els hi sembla correcte, no els hi sembla desproporcionat, que a partir del moment en què sigui 10 o més euros, llavors ja s'ho pensarien d'entrar o no, però que els hi sembla bé perquè es podria garantir un millor manteniment i per tant estarien les instal·lacions correctes i netes doncs, perquè tothom les pugui mirar. El que farem ara és entrevistar una família holandesa que hi ha aquí. Hi. Hi. Do you, in October, the tourists will have to pay 5 euros to get in the park for the upkeeping of the place. Would you pay this for 5 euros? It's okay for you? If I would come to Barcelona, I have to see the park, so I would pay 5 euros. But it is a crisis, an international crisis, so I wouldn't like it, but I would pay it. Okay, so you think it's okay? It's reasonable. It's very beautiful, so it's okay. Thank you very much. Ens comentava, per si no l'heu entès, doncs que és ara mateix hi ha una crisi mundial, que no li agradaria, però que les pagaria i que ho entendria perfectament i que si ell vol veure el parc, doncs pagaria aquests 5 euros. Per últim, l'última cosa que us volíem comentar és que fa un any es va constituir la taula del Parc Güell, en la qual doncs, hi són presents els veïns, l'associació de comerciants, les àrees de medi ambient, mobilitat, seguretat i hàbitat urbà de l'Ajuntament i turisme de Barcelona i els districtes d'Horta i Guinardó. I Gràcia, volem dir. En tot moment, doncs, totes les parts han estat informades i, per tant, doncs, no és una mesura que és fruit d'un dia, sinó que és una mesura que s'ha anat consensuant i s'ha anat debatent al llarg d'un any.